Xarxa AccessCat, xarxa d'innovació en accessibilitat de Catalunya, mitjans, educació i cultura. Generalitat de Catalunya, Departament de Recerca i Universitats. 15x15, el novembre de l'accessibilitat. L'accessibilitat als entorns formatius. Blanca Àrias Badia, grup de recerca Tradilex, Universitat Pompeu Fabra. Bon dia, Carme. Ja hauríeu de veure la meva pantalla i perfecte, gràcies per la confirmació. I començo amb la primera pinzellada d'aquestes últimes 3 pinzellades del mes de novembre, que serà sobre l'accessibilitat als entorns formatius. Com us podeu imaginar, és un tema d'abast ampli i el que he fet ha estat seleccionar dues grans idees, dues grans qüestions que em semblen imprescindibles si volem fer que la formació, que qualsevol tipus de formació sigui accessible. D'una banda parlaré del disseny universal aplicat a l'aprenentatge i a l'ensenyament i d'una altra banda parlaré de la noció de recorregut de l'usuari i de com aquesta noció s'aplica als entorns formatius. Començo aleshores pel disseny universal i començo amb una recomanació de lectura. Tenim un capítol de llibre recent a càrrec de Pilar Orero en un llibre en accés obert que trobareu molt fàcilment si el busqueu a qualsevol motor de cerca. El llibre el van editar precisament la Cristian Ladara, que ens va fer l'altre dia una pinzellada sobre comunicació accessible, i la Luz Rangel, i és un capítol dedicat a l'aplicació de l'accessibilitat a l'entorn educatiu. I en aquest repàs que fa la professora Pilar Orero ens explica d'on sorgeix aquesta idea de disseny universal aplicat a l'aprenentatge. El disseny universal, d'entrada, era dels àmbits de l'arquitectura i de l'enginyeria i el que pretenia era que els entorns, els productes, i podríem afegir-hi també els serveis, fossin per tantes persones com fos possible, que estiguessin dissenyades de tal manera que tothom en pogués fer ús, o una majoria de persones usuàries. No se centrava en les necessitats de cap usuari específic, no és un disseny perfilat per ningú en concret, sinó que és un disseny d'abast ampli, que vol que moltes persones se'n beneficiïn. I una idea molt important, perquè a vegades la passem per alt, és que el disseny universal ja preveu que s'acompanyi d'algunes tecnologies assistides o serveis de suport que cobreixin les necessitats que no estan cobertes per aquesta intenció de disseny universal. Llavors, com portem això a l'aprenentatge i a l'ensenyament? Doncs, seguint la mateixa línia que trobàvem a l'enginyeria i a l'arquitectura, el disseny universal per a l'ensenyament i de l'aprenentatge el que vol és que aprenguin amb aquest sistema tantes persones com sigui possibles, amb perfils diferents, amb habilitats diferents, i en general sempre es parla d'un disseny basat en un compromís, en el compromís de treballar sense barreres d'accés, que permetin, d'una banda, tenir accés a materials en un curs formatiu, ja dic, això és aplicable a qualsevol modalitat de formació, i també participar de forma activa a les activitats. Per tant, pretén també afavorir la igualtat d'oportunitats entre tots els estudiants. I hi ha diverses taules que trobareu si busqueu la idea de disseny universal a l'aprenentatge que sintetitzen quins són, diguem, els adjectius que caracteritzen aquesta modalitat d'ensenyament i d'aprenentatge. I us he fet aquest gràfic resum en què he destacat la idea d'accessibilitat, perquè, com veureu, se solapa amb gairebé totes les altres idees i ara de seguida ho veurem en una taula que explica les pautes del disseny universal, com l'accessibilitat permea absolutament tot. No? A part de ser un disseny accessible de materials, és un disseny sistemàtic i coherent. Ser coherent és el primer pas cap a l'accessibilitat, ser endreçat, ser ordenat en els plantejaments de les activitats, en els materials concrets que fem servir per les activitats docents. És un disseny explícit, és a dir, per exemple, els enunciats han de ser clars, no? I aquí entra també la idea del llenguatge clar, que ja hem treballat també en algunes pinzellades durant aquest mes. És un disseny empàtic que té en compte necessitats específiques de les persones que té davant, típicament els estudiants, i és un disseny que requereix un esforç raonable per part dels estudiants. No sé si recordeu de la primera pinzellada que vam fer durant aquest mes, vam estar parlant de la idea que els serveis d'accessibilitat el que permeten és que les persones amb discapacitat facin un esforç raonable per arribar als mateixos serveis i productes i no un esforç
que superi aquestes expectatives del que pugui ser raonable. Per tant, en el disseny universal, i no parlem només de persones amb discapacitat, els materials faran que els nostres estudiants facin un esforç raonable per seguir les activitats, però que no vagi més enllà. També és flexible pel que fa a les múltiples opcions per exemple, de formats en què es transmet la informació i es transmet bidireccionalment, és a dir, permet que els estudiants tinguin molta capacitat de crear materials de formes diferents en funció de les seves habilitats específiques. I també és molt important la idea que intenta ser un disseny integral que té en compte aquesta idea d'accessibilitat i totes aquestes idees que acabem de comentar en tot el disseny, és a dir, des de com es plantegen les activitats fins als materials concrets, etc. Una idea que sí que vull que us endugueu de la pinzellada d'avui és que aquesta proposta no surt del no-res, sinó que és una proposta basada en recerca educativa. Hi ha un informe que ha publicat la Generalitat de Catalunya en accés obert a càrrec del Mau i d'altres autors que es va fer a la Universitat de Blanquerna l'any 2015 i que us recomano molt que llegiu si us interessa aquesta qüestió, no? D'on surt aquesta idea de necessitat d'un disseny universal en l'aprenentatge i l'ensenyament. La idea general que conclou tota aquesta recerca que s'havia fet és que els estudiants que tenim davant a les aules són molt variables pel que fa a les seves habilitats i pel que fa a les seves respostes davant de materials concrets. I el que pretén el disseny universal és tractar aquestes diferències, aquests perfils diferents, com punts d'atenció que mereixen la mateixa importància. Llavors, el que planteja el disseny universal és que hem de tenir davant estudiants amb discapacitat o fins i tot, si volem, podem dir que amb capacitats diverses i ens plantegem els currículums. I aquí tornem de nou a la primera pinzellada, no? L'accessibilitat intervé en els entorns, aquí en els entorns formatius i l'entorn el currículum també forma part d'aquest entorn. Aquestes pautes, que trobareu traduïdes a moltes llengües fàcilment si les busqueu, són les que més s'han estès sobre el disseny universal i vull molt ràpidament que us fixeu com estan directament relacionades amb totes les pinzellades que hem anat fent fins ara, no? El que pretén el disseny universal és oferir alternatives en la informació auditiva i visual. No? Com ofereix les alternatives? Doncs a vegades amb serveis d'accessibilitat com els que hem estat veient, no? Com amb una subtitulació per persones sordes, amb una audiodescripció tradicionalment per persones cegues o amb baixa visió. També una altra idea que abans he esmentat breument, no? No només els estudiants són receptors de material que hem concebut com a accessible, sinó que els permetem crear i expressar-se de forma accessible i de forma diversa. Els permetem triar quins mètodes volen de resposta i navegació, veieu aquí, no? I de nou, tornant al que hem vist al començament d'aquesta pinzellada, els garantim l'opció de fer servir tecnologies de suport si les necessiten. Ja veieu que tota la taula es basa en la idea de múltiples opcions de. Això és molt important pel que fa a l'accessibilitat sempre. Aquesta idea d'integral que us he comentat abans, m'agradaria aturar-m'hi i parlar-ne des de dos punts de vista. Per una banda, hem de tenir en compte la idea d'accessibilitat integral. Si nosaltres volem que el nostre curs sigui accessible, no podem oferir-lo en un entorn físic que no sigui accessible. Això està directament relacionat amb la idea de cadena d'accessibilitat que l'Agència Espanyola de Normalització defineix com la capacitat d'aproximar-se, accedir, fer servir, entrar i sortir de qualsevol espai o recinte amb independència, facilitat i sense interrupcions. És a dir, ja veieu a la imatge, no? Imaginem que això sigui una universitat o un centre formatiu. Si la persona amb cadira de rodes no pot accedir-hi perquè només tenim una escala, no serveix de gaire que nosaltres ens hàgim esforçat molt per fer un disseny universal en els nostres continguts. I en el capítol que us esmentava abans, i molt relacionat amb les qüestions que treballem a la xarxa, també volia destacar la idea de l'accessibilitat en els entorns multimèdia. Gairebé ara tots els cursos formatius tenen alguna plataforma on els professors pengem vídeos, no? Compartim vídeos, compartim àudios, compartim tota mena de contingut. I és importantíssim pensar que no servirà de res que el nostre vídeo
tingui una audiodescripció o una subtitulació si no hem controlat la resta d'aspectes de l'entorn. D'acord? I en aquest cas, en el cas dels entorns multimèdia, ens hem d'assegurar que el contingut, com deia, sigui efectivament accessible, que el reproductor, els botons mateixos del reproductor siguin accessibles, és a dir, el botó de reproducció, el botó de pausa, que s'hi pugui accedir sense problema i sigui comprensible per tothom, el mode de funcionament. La plataforma on s'integra aquest reproductor també ha de ser accessible i navegable, i aquí entren qüestions d'accessibilitat digital i web. I el dispositiu des del qual accedirem, ja sigui un mòbil, una tauleta, un televisor, un ordinador, també ha de ser accessible. És a dir, hem de controlar tot això. Aquí, com veieu, la gran qüestió és que no tot depèn de la mateixa persona, no? Però per això és importantíssim, en el cas de l'accessibilitat als entorns formatius, treballar en equip i tenir en compte tots els agents que formen part del procés. Us explico molt breument la idea que he esmentat al començament del recorregut de l'usuari, que està relacionada amb tot això que estic comentant. Nosaltres ara a la Pompeu Fabra estem fent un projecte que es diu Univac, que és sobre l'accessibilitat a l'àmbit universitari, als entorns universitaris. I treballem amb professorat, amb personal d'administració i serveis i amb estudiants. Si em deixeu que em centri només en l'últim cas, en el cas dels estudiants, el que ens plantegem en el projecte és un estudiant amb ceguesa, per exemple, quin és tot el recorregut que fa des que es planteja la necessitat d'estudiar o les ganes d'estudiar un curs universitari fins que l'acaba, en relació amb l'accessibilitat. Llavors, hi ha 4 grans fases en el recorregut de l'usuari i aquest és un concepte que prenem dels estudis de negocis, en realitat, i que es fa servir molt en l'àmbit del màrqueting. I aquestes 4 grans fases comencen per esbrinar una necessitat, d'acord? Que podria ser, en el cas del nostre projecte, un estudiant que es plantegi quan acaba el batxillerat quines expectatives d'accessibilitat pot tenir en els estudis, potser perquè ha parlat amb altres persones amb discapacitat i li han dit que un tipus d'estudi sembla més accessible que un altre, no? Després, la informació, com s'informa el nostre estudiant cec sobre les opcions que té per estudiar a la universitat? Doncs, per exemple, si les pàgines web de les universitats no són accessibles des del punt de vista digital, aquí tindrà també problemes d'accessibilitat, no? En aquest recorregut d'usuari. Llavors arriba la tria, no? Quan efectivament decideix cursar uns estudis. Llavors, quan ja els decideix cursar, comença a plantejar-se el seu grau de satisfacció amb l'accessibilitat concreta d'aquells estudis. I finalment, arriba el moment de seguiment, o sigui, quan oferim un curs formatiu, podem, en acabar, demanar als nostres estudiants fins a quin punt han pogut entendre bé tots els continguts, si han estat accessibles o no, i aquí és molt important intentar recollir feedback, opinions, per millorar en ocasions futures. I ja per acabar, m'acomiado dient-vos que el 30 de novembre farem una activitat a la Pompeu Fabra que ha rebut el suport de la xarxa, que és una sessió de debat oberta, us hi convidem a tots si teniu interès, està oberta a qualsevol persona interessada, en què ens plantejarem aquestes qüestions, no? O sigui, on recau la gestió de l'accessibilitat ara mateix a les universitats, quin és el grau d'esforç que han de fer els nostres estudiants que volen acabar uns estudis, perquè estem descobrint en el marc del projecte uns casos de sobreesforç molt clars que volem investigar a fons. I com veieu, amb tots aquests agents implicats, no ho hem vist només amb el cas de l'accessibilitat multimèdia, amb aquella imatge de la Pilar Orero, doncs el que està clar és que necessitem sistematitzar les solucions, no? Si no, no podem arribar a una accessibilitat que sigui sostenible. I també, importantíssim, conscienciar i formar la gent sobre la necessitat d'entorns educatius que siguin integralment sostenibles, i accessibles. I amb això acabo i moltes gràcies per la vostra atenció. Finançament. Xarxa AccessCat. Les càpsules formatives 15x15 al novembre de l'accessibilitat formen part de les activitats de la xarxa AccessCat i tenen el suport del Departament de Recerca i Universitats de la Generalitat de Catalunya. 2021 XARDI 00007.
Aquest vídeo reflecteix exclusivament els punts de vista dels autors. AccessCat i els organismes finançadors esmentats no es fan responsables de la informació que conté ni de l'ús que se'n pugui fer. Generalitat de Catalunya, Departament de Recerca i Universitats. Xarxa AccessCat. Xarxa d'innovació en accessibilitat de Catalunya, mitjans, educació i cultura. Contacte. Web de la xarxa AccessCat, accesscat.net. Correu electrònic xarxa.accesscat@uab.cat. Twitter, @xarxaaccesscat. LinkedIn, xarxa AccessCat.